I anem fins a Mollà perquè volem conèixer la història de la Maria Serra Carbassa. És una jove que ha decidit seguir la tradició familiar de casa seva i dedicar-se al sector primari. És que, malauradament, al segle XXI encara fa falta molta visibilització de la feina de les dones al món rural. Al seu costat hi tenim la nostra companya, la Laia Cererols, que em sembla que ens la presentarem, dit dona del món rural, però a què es dedica, Laia? Tot i que veiem a darrere unes pistes bastant importants, eh? Bona tarda, Maria. Doncs sí, tens una pista bastant clara, darrere meu, de què es dedica la Maria, que ara de seguida la coneixerem. Avui, un altre directe amb moltes convidades. Fixa't, 300 cabres aquí darrere nostre que ens acompanyaran en aquesta connexió per conèixer, com bé deies, la història de la Maria. Ella és una jove pagesa del Moianès. Aquí saludem. Maria, bona tarda. Bona tarda. Maria, 300 cabres que veiem aquí, però explica'ns, primer de tot, per què vas decidir apostar pel sector primari. Jo ho he vist tota la vida a casa meva, els meus pares s'havien dedicat a les vaques i van canviar a cabres, i al moment de ficar cabres em van agradar molt el tracte amb elles i vaig decidir que em quedava a casa. Sí, perquè jo en un despatx no m'hi hagués imaginat mai i vaig dir, pues, què millor que estar amb animals i al camp. No et veies a la ciutat i vas decidir apostar pel territori. Sí, exacte. I ja hi vas encaminar els teus estudis en el seu moment, explica'ns-ho. Vaig començar a estudiar enginyeria agrària a Lleida i després d'acabar la carrera vaig fer un màster de producció ecològica per especialitzar-me una mica a Sevilla. No tothom té la sort, però, de poder ja trobar una mica la base, no?, per dedicar-se al sector. Mm-hmm. Sí, jo vaig tindre la sort que, clar, tindre el meu pare que ja es dedicava a això, doncs és només continuar l'empresa familiar. Que si és algú que ha de començar des de zero, trobar una granja i invertir-hi tots els diners, és impossible. I jo només ho he de seguir. Només ho has de seguir, dius tu, però no és feina fàcil i volem conèixer la Maria. Com és el teu dia a dia? Nosaltres ens llevem, bueno, comencem a treballar a les 7 del matí, que comencem munyint, que dura unes 3 hores. I després de munyir, els hi fiquem el menjar a totes les cabres, netegem tots els espais, manteniment, tot el seguit de coses que van sortint, i llavors al migdia tarda pasturem. Aquí en veiem 300, potents fins a 400 cabres. De quina raça? Explica'ns què estem veient. Aquestes cabres són de raça murciano-granadina, que són una raça una mica més petiteta, però que normalment diuen que la llet és de més qualitat. Maria, ho dèiem al començament d'aquesta connexió, que encara costa visibilitzar les dones que us dediqueu al món rural. T'hi trobes, tu, amb aquest fet? Sí que costa, perquè som molt invisibles i al moment que sortim costa que ens valorin. És com que sempre estàs en un examen constant o que et jutgen de si ets capaç de portar-t'ho a una granja o no. I amb el fet de ser jove és encara un hàndicap afegit, podríem dir? A vegades quan veuen que ets dona i jove els costa més prendre't en sèrio, perquè pensen més que estàs passant el rato o que és com un hobby. Tu formes part també des de fa molt poquet de l'Associació de Dones Món Rural. Explica'ns una mica què és aquesta entitat i què t'aporta formar-ne part. Aquesta entitat és una agrupació que agrupa dones del sector rural, que tant pot ser pageses, ramaderes, com del sector agroturisme. I el que va bé és perquè te n'adones que no estàs sola i és una manera de donar valor a les dones que ens trobem en el sector, que potser individualment en un poble no ens veuríem. En canvi, a nivell de Catalunya, totes juntes, a l'associació són més de 160. Per tant, us ajudo també a donar-vos a conèixer com vas entrar a formar part de l'entitat, perquè em comentaves abans d'aquest directe que fa molt poquet. Sí, van organitzar una jornada tècnica, així com de formació artès, i com que estava aquí al costat de casa, m'hi vaig apuntar i vaig anar-hi. I érem més de 100 persones i em va agradar molt la dinàmica de tot plegat, de com anava, de formació i tal, i vaig decidir apuntar-me. Et permet també compartir experiència amb altres persones del sector i que tenen potser negocis molt diferents al teu, però que també t'ajuden a aprendre? Sí, perquè és molt interessant. Veus dones de sectors molt diferents, però que també t'aporten importància de cada sector i de conèixer una mica més Catalunya d'altres àmbits diferents. Maria, el sector primari són 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Quin consell donaries per acabar a les noies que vulguin fer el pas de dedicar-se a aquest sector? Jo penso que s'han d'animar, que tampoc no passa res per treballar els 365 dies de l'any. La qüestió és muntar-t'ho bé i que a tu t'agradi, que siguis feliç fent el que fas, perquè si has d'estar en un despatx i tampoc t'agrada estar-te sentada tot el dia, no et serveix de res. Per tant, poder fer el que t'agrada, no? Sí, exacte.
Maria, gràcies per explicar-nos el teu testimoni avui des d'aquí, des del Moianès. Maria, ja ho veus, les dones del món rural i d'aquí de casa nostra, de la Catalunya Central, que també n'hi ha unes quantes, avui els donem visibilitat des de Moià, des de casa de la Maria. I tant que sí, Laia, moltíssimes gràcies, sort en tenim d'aquestes valentes i aquest ofici tan i tant. Moltíssimes gràcies, Laia.